Torrentins, torrentines, arrenquem el torrent de festa a les portes del mes de febrer i ho fem parlant de la festa gran, de la festa de Sant Blai, que celebrarem el pròxim dilluns. Però, això sí, ja ho saben que l'1, 2 i el 3, la capital de l'Horta Sud celebra el seu triduo fester en l'entrada de la flor, en la Candelària i, com no, en la festa de Sant Blai. Parlarem en este programa amb les dones de la confraria, que tenen tot preparat, samblallets, gallatos i tota la festa en més de quasi 20 i pico 30 clavaris, per a que ens conten, bueno, pues com enfronten estos dies grans. I per si fora poc, també anem a parlar en la representació dels clavaris de l'entrada de la flor. Tenen tot preparat per a la seua passeja, per a la gran corda i moltes més sorpreses que ens van a contar. Així que arrenquem ja i ho fem com sempre, en l'actualitat de la setmana. Arrenquem l'actualitat de la setmana i ho fem parlant de falles perquè dona principi a Torrent el seu Congrés Fallers. El passat dimarts 28 de gener va donar inici a este congrés on debatren les esmenes presentades per les diferents falles de la ciutat i que seran aprovades pels representants de les diferents falles participants. 14 de 29 són les falles que han assistit amb persones delegades per a aquestes comissions. D'altra banda, continuem parlant del calendari de presentacions perquè Àngel de l'Alcàsser va presentar a la seva fallera major infantil. Va ser diumenge 26 de gener al Saló Antoniano, on van exaltar a Mireia Martínez com a fallera major infantil i Hugo Gómez com a president. D'altra banda, Carrer Beremèrita va fer allò propi i va ser dissabte, però en este cas exaltant a la seva fallera major al Saló Llar Antoniana. Va presentar a Pilar Núñez com a fallera major, al igual que la falla Antoni Pardo, que ho va fer divendres 24 de gener en la Sala Canal de Pinedo. Tota la comissió va exaltar a la seva màxima representant, Sònia Silla Arjona. Per últim, la falla López de Rueda també va exaltar el diumenge 26 de gener als seus representants infantils, concretament a Elisa Corchero Sánchez com a fallera major infantil i a Rubén González Porter com a president. A tots els actes van assistir les falleres majors i cos d'honors de la ciutat. I nosaltres arrenquem ja la primera part del programa i ho fem parlant d'una de les festes grans de febrer. Concretament, parlem de la festa de Sant Blai, una de les festes més volgudes a la capital de l'Horta Sud. I per a conèixer en profunditat tot el que tenim preparat per enguany, bueno, pues anem a parlar en profunditat en una xicoteta representació de la confraria de Sant Blai. Elles són Mari Carmen Alejos i Anna Penella. Què tal, com estem? Molt bé, Aitor. Bueno, pues Mari Carmen, nosaltres encantats de tindre-vos un any més així. I estem parlant, ahir vos veiem ja en el programa en mà. El programa en mà. Ahir veiem al nostre sant patró de la gola. Sant Blai Gloriós. Sant Blai Gloriós. I conta'ns, Mari Carmen, com esteu preparant, no? Que en ganes ja, no?, de que arribi dilluns. Ja ho tenim quasi tot a punt. Estàvem desitjant que mos quedares per vindre a contar-te-ho. Pues d'això anem a parlar. Anna, anem, si te sembla, a fer un poquet, no?, de memòria de que els actes oficials de Sant Blai varen començar el passat diumenge, en la passeja del guió. Exactament, el passat diumenge, que és un acte molt bonic, és la passeja del guió, com bé tu dius, i convidem, sempre hem convidat, és un acte que, en el qual el guió va per tots els carrers que, posteriorment, el dia de la festa de Sant Blai, el dia de la provesó, va passar la provesó, és l'anunci de la festa, no?, la passeja del guió. I, bueno, i els xiquets participen moltíssim, és un acte que és més formal que la resta, perquè ja t'he dit, van tirant caramelos per tot el veïnat... I van plegant-los. Van plegant-los més. Van plegant-los. Bueno, però els clavaris són els que tiren i la resta, els pares i tota la gent que en companyia de... Pues bueno, ja t'he dit, és una festa bonica. I tant que sí, una festa en el que, bueno, pues el retorn, no?, don Jesús li dona un poquet la benvinguda als xiquets, li fiquen la medalla, que també és un acte, imagina que per a ells ja que se senten importants. Antes de fer la passeja del guió, tenim una eucaristia un poquet breve per als xiquets i les imposem les medalles. Enguany tenim 28 clavaris. Això t'anava a dir, Marca, 28, que està estupendo, moran 30 xiquets. Molt bé, més... El bebé del milagre... Pues anem a comentar qui són enguany, Mari Carmen, les mares del miracle, perquè tenim alguna que repetís, crec, i d'altres noves, crec. Amparo González repetís. Molt bé. Alejandra Mora,
és nova d'enguany i Nelida Verdejo Carratalà nova també. Molt bé. I el bebè del milagre, Martín Montesinos, no, Miquel. Alejandra no sé si és nova. Alejandra però... crec que va ser l'any passat. Crec que va ser l'any passat. Però repetís, tenim una nova i dos sí, repetidores. Exactament. I la xiqueta de Martí... És un xiquet. Martín Montesinos, Miquel. Martín Montesinos, Martín Miquel. Montesinos. Que crec que Martín és rebesavi d'una dona... De Consuelito. De Consuelito, que és també de tota de la... De la cofradia. Sí, de la cofradia, exactament. Això és molt bonic, no, Anna? També veure com generació tras generació, dones que han sigut de la cofradia o que formen part activa, o a lo millor ja en un segon pla, però que les famílies continuen. És molt bonic per el fet que justament el que estem parlant, rebesnet de Consuelito com a membre de la cofradia també, i dona la casualitat de que la mare de Martín va ser mare del milagre del meu fill, quan va ser el xiquet del milagre. Sí. Entonces ja te dic jo que és bonic el fet que són generacions que veus que la festa no realment no continua i continua. Jo crec que no te podria dir en major il·lusió, però sí que la festa continua en el seu apogeu igual. I tant que sí, la mostra està ahí, no? La de pares i mares. O més. Claro, pares i mares, ahí tenim la mostra de clavaris, 20 i pico clavaris. O sea, 28 clavaris, està molt bé el número. I després tinguérem, després de la passeja, un acte nou, que va ser la mare d'un clavari que digué: si no ho dic, el meu marit s'enfadarà. Volem fer una globotà. Mira que bé. I jo no sabia ni el que era Anna, però bueno, però de veres, m'ha agradat molt. Han sigut, bueno, són uns pares selectes, perquè estan ahí per a tot. Estem molt contentes, de veres. I tant que sí, continuem parlant, Anna, un poquet de la festa, de la cara B, d'allò que no es veu, que és l'organització, per exemple, de les botellites d'oli i de Sant Blaieig, no? Conteu-nos, perquè això el teniu calentet, calentet. L'organització, bueno, si els mitjans de comunicació, tant tu, que t'agrada molt, totes aquestes tradicions, se feu una idea, una xicoteta idea de tot el que du. L'organització és massa, vull dir, la festa pareix que siga en un dia. Clar. Primer, que la gent no se dona compte de que, duguem, són quatre actes, estem quasi tres setmanes, diumenge, el dia de la festa, el següent diumenge, la vesprada de la festa, vale. Això per una banda, però la infraestructura és de preparar l'oli, de preparar el Sant Blaieig, de preparar el que és la massa, de la caseta muntar-la, desmuntar la caseta, omplir la caseta, el dia que se ven la caseta, el tema del forn, el tema de... Vull dir, tot això és que si no fora, de veres que t'ho dic, perquè tinc la sort també de tindre unes companyeres dins de la cofradia de que valen el que no te pots imaginar, també tenim la sort de comptar en una gent que són gent feliç. Voluntàries, voluntàries de la parròquia, veïnat i gent del barri, gent de la parròquia. S'implica, s'implica. Gent de la parròquia de l'Ermita s'impliquen moltíssim. Si no fora per aquestes dones, te dic jo que els Sant Blaiets no podrien estar el dia de Sant Blai. I l'oli... Beneï de Sant Blai, tampoc podria estar. Pues a deixar-me a parlar, Maricarmen, quin dia vareu fer-li omplir les botelletes d'oli? Les omplirem el dia 20 d'enero. 20 de gener, molt bé. I nada más te dic, omplirem 30 litros d'oli. Mare Déu, 30 litros en botelletes, xicot, en botelletes, que ja teniu el vostre sistema, en els biberons, ho feu, ja ho tenim tot preparat. Molt bé. Després els emportem per fregar-ho tot en el lavaplatos i ja està. I apanyat. Però molt bé. Això, 30 litros. I Sant Blaieig vareu fer ahir dimarts. I avui. I avui heu fet... Sí, perquè el forner li paregui millor per no carregar tant el forn, entonces mos dona dos fetges. I per a vosaltres també millor, més relaxat. Sí, hem estat molt bé, veritat, Anna. Molt bé. Després hem plogut a plegar a casa, hem pogut fer el dinar de la família nostra i a les 4:30 hem tornat a omplir. Això t'anava a dir, perquè s'acaben els Sant Blaieig, se deixen refredar un poquet. Exactament. I després què feu? Se tenen que empaquetar en el mateix dia, perquè no... També, i sa pasta, o sigui, ja fet i cuit, no la pots deixar pel l'endemà, dir, ja els empaquetaré. No, en el mateix dia tenen que estar empaquetats, perquè és una pasta delicada, en el sentit que també agarra humitat. Clar. I se tenen que empaquetar. Envasar-ho bé. Per la vespre tenim l'envasament de tot. Mare meva, vora 200 quilos de farina, veritat? No, 200. 200 quilos de farina. Ahir en farem 100 i avui els 300. Bueno, són unes màquines, el teniu ja tot preparadíssim. Són dones organitzades. I tant que sí. No són màquines, són dones organitzades. I molt bé. I totes les voluntàries igual d'organitzades. I com a dones, te dic jo, ho duguem tot molt... Molt organitzat, com Déu mana. Doncs conteu-me, xiques, perquè a partir d'ara, què és el que ve, no? Mari Carme, per exemple, conta'ns quins actes tenim abans del dia de Sant Blai. Doncs el diumenge tenim l'ofrena a Sant Blai, a les 6 de l'esprà,
i seran els xiques de la Casa Indica que t'eduque el programa per a que ho tingues tots els datos. Molt bé. Santos Patronos crec que s'enguanya, no? Sí. I xirem en Santos Patronos. I ja vindrem perquè a la parròquia Don Jesús li farà una xicoteta homilia sobre Sant Blai, com cau el dia de la Candelària, i els donarem la candeleta. Clar, aquest dia s'aprofita. S'aprofita la candeleta i ells oferiran les floretes a Sant Blai. Molt bé. Després els donarem els gallatos perquè el dia següent ja estiguin a punt per anar a la missa. Li diguem que no s'estrenen, perquè els hi de volen menjar-se-los. I a partir d'ahir ja sí que sí, arriba dilluns, que enguany, es cau també així molt bé també la fecha, i com sempre festiu en tots els col·les perquè la gent puga anar participar, a la festa i participar de Sant Blai. A quina hora arranca el matí, no? La missa major i un poquet en els clavaris. Repleguem els clavaris que se concentren normalment en la plaça de l'Església de l'Assumpció. Ahí està la creu de Pere Mora. La creu de Pere Mora, pues ahí. Se concentrem ahí. I ja anem en un poquit en passacarrer i tal, i anem fins a, lògicament, a l'Església de l'Ermita. L'Eucaristia comença a les 12, és una missa major, i el que costa, però a les 12 normalment... Ja esteu ahí. Ho duguem tot prou organitzat. 12 o 12 i quart, perquè són 4 anyitos. Clar, entre que s'ubiquen els pares... Però 12 i quart poques vegades, perquè solem dur-ho prou en regla. Els xiquets van tots en passacarrer, ja t'he dit. En el seu cordonet. En el seu cordonet. I això també agilitza, perquè saps que... evita que creu la gent entremig o algo, sobretot dona protecció, sobretot en el tramo de lo que és l'ermita, que està tan... I és molt bonic veure com se paralitza el món, és a dir, s'obri com si foren les aigües i tots els xiquets paren per davant de la fira i arriben al seu punt, la veritat, i sense parar, tots seguidets, que també crida molt l'atenció de com està organitzat. És que el Tabal i la Donzaina, com va davant, van obrint el pas, i els xiquets ja en la seva cordeta, és una meravella. Sí, és per a veure-ho. A partir d'ahir acaba a veure el migdia, el que és la missa, la missa major, i ja descanseu. La gent se va a dinar el rossejat, que és també aquest ajetreo de cassoles al forn, cap amunt i cap avall, veient com està tot el barri sempre ple de gent. I ja per la vesprada, compta en Sana, què fem? Doncs per la vesprada ja se tornem a concentrar els clavaris, en este cas en la parròquia de Sant José, en l'Avinguda. I ja anem per l'Avinguda fins a Obispo Benlloc, i ahir en el Ficus ja... Paca l'Ermita, i també el mateix, en passacarrer, Tabal i Donzaina, i fins a la porta de l'Església, a traure el sant i ja és la processó. La processó ja com pels barris, pel carrer del barri. Exactament, el mateix recorrido. El mateix que la passeja del guió. Molt bé, també és molt bonic veure com la banda de música, que ella sí que no ha acompanyat per la banda, enguany no sé si és el Cercle o la Unió, però bueno, la banda de música ix pel carrer i com també tota la fira se paralitza, baixen la música, la tòmbola se para, en homenatge també. Hombre, se ho mereix. Els xiquets i el sant. Clar que sí, els tres amb l'any. Una vegada a l'any. I la veritat, tota la gent se para per a veure els xiquets. A les meravelles dels crios, que són bonicos de veres. I tant que sí. I acaben ja en un xicotet castell, en un ramiller de focs. Sí, sí, és xicotet. Perquè tenen por. Claro. Sí, un poc com a colofón de la festa, com sempre, com a bon valencià i com a festa valenciana, se té que acabar en... En la pólvora. Claro, en la pólvora, lògicament. I comptes, Mari Carme, perquè molta gent, com dèiem, no? Se pensa que Sant Blai és només un dia, però després de la festa, després del dia 3, continua, això sí, d'una manera molt més privada, però continuen els actes. Continuem anant a Santa Helena, no oblidem mai el centre de majors. Els tenim molt de carinyo i nosaltres les volem molt. I sempre anem i les portem el quilo, i els portem un xiquet, tot un poquito de donativo de lo que els xiquets han pagat de la cota. Sempre se fa el següent cap de setmana de Sant Blai. El diumenge següent. El següent diumenge. Exacte. Se fa això, un donatiu, una operació en quilo. Exactament. I la visita per a que els majors també puguen veure. Les peguem unes voltetes per dins, es diuen el vers als abuelets, després es van les fotos allí, mos ho preparen molt bonic, de veritat, ja duen uns anys que mos fiquen hasta unes cassoles de rossejat, claro, que no estan pa menjar, que ja estan... Bueno, és de decoració. De decoració, de decoració. I la veritat és que els abuelets és un dia que saben que és festa. Que els mos esperen. Saben que, exacte, mos estan esperant i damunt de les criatures, vull dir, és que li dona una vida i se matí
perquè li canvia la cara. També els portem la música. I llavors, al fer aquest poquet de passar calle per dins, estan aplaudint-nos tot el rato. Pobres. Una festa dins de l'asilo Santa Elena i jo pense que duguem l'alegria. Sí. I tant. En aquest rato li duguem l'alegria. Sí. I tant que sí, alegria que porteu ahí i a tot el poble, no? Perquè recordem, a mi sempre jo dic que és la festa que més m'agrada de la ciutat, perquè és la festa major, és de veres, és el dia que més festa tenim a la ciutat. Pues sí. És el dia que tot el món ha passat per ahir, ja visques on visques, en el punt que visques. Exactament. De la ciutat de Torrent i d'altres pobles de la comarca que venen. Tenim un clavari de Carlet. Mira que bé. De Carlet. Me toca la seva mare, que no podia vindre a ajudar-nos a res perquè viuen en Carlet. Claro. L'altra tia viu en Castelló, però tenien il·lusió. I... O sigui, que això ja... Claro, se fa gran, traspassa, no? I... Traspassa ja... Lo que son el... les fronteres, de Torrent. Però és que originàriament també era així, un dia que la gent venia en romeria, de Paiporta, de Picanya, sí, de la qual, sí, sí, sempre sí, han vingut sí, sí. La gent és que a Sant Blai li se té molta devoció, mm-hmm. Sí. A Sant Blai li se té molta devoció en Torrent. Pues ale, que siga aixina per molts més anys, com dèiem, la festa gran que tenim a la ciutat. Exacte. Que no és el patró, però que la gent l'estima com si fora pràcticament. Exactament. El patró. Sí, sí. Inclús molt més, de carinyo. Molt de inclús carinyo. Molt més que el patró. Molta gent se pensa que Sant Blai és el patró. És el patró, sí. Així que mira, algun dia que proposem de fer-lo copatró, per què no? No? Tenim a Sant Antoni Senen i per què no fer-lo també a copatró a Sant Blai? Bueno, ahí el deixem i mira, algú que caga festa iniciativa. Lo que siga buiga. I tant que sí. Pues gràcies a les dos. A tu, Aitor. Un beset a totes les dones de la confraria. Este matí hem estat, bueno, sí. En Lolita, en Mari Carmen, en, bueno, en Consuelo, hem estat sí, en totes. Sí, ahí. Així que estigueu aixina de bé. I l'any que ve més i millor. Si Déu vol. I tant que sí. Així siga. Moltes gràcies. Gràcies, Aitor. A vosaltres. Nosaltres, bueno, pues deixem a les dones de la confraria, però no se marxen perquè el dia 1, dos dies abans, celebrem l'entrada de la flor. Tenim als clavaris, als joves de la ciutat que participem en guany d'esta festa. 3x1 en electrodomésticos. Yacer Hogar, electrodomésticosweb.es y mielectro.es. Tres conceptos diferentes para que elijas el que mejor se adapte a ti. Con más de 50 años de experiencia, Yacer Hogar es una tienda histórica de Torrent. Situada en la plaza Corts Valencianes número 9, la antigua plaza dels Moralets. Te atenderemos con la amabilidad que mereces y te asesoraremos en la elección de tu electrodoméstico. Yacer Hogar, electrodomésticosweb.es y mielectro.es. I nosaltres continuem la segona part del programa i ho fem parlant en els clavaris de l'entrada de la flor perquè el dia 1, com hem comentat, ja ho saben, celebrem esta festa gran. Així que anem a saludar Arnau i Edu, què tal, com esteu, xics? Molt bé. Ai, sí, sí. Bueno, ja en ganes, no, Arnau, de que arribi, m'imagine, no, el dissabte, que és el dia 1, i m'imagine que el teniu tot preparat, no? El primer, això sí, els cursos CRE, tot en regla, no? Tot en regla. El fa una setmana o aixina, l'últim clavari, que era el més xicotet, ja té el CRE. Molt bé. Com l'heu fet, Edu? Perdó. Heu anat a diferents poblacions a fer el curs? Sí. Han vingut així? Com ha sigut? A veure, enguany ha hagut tres convocatòries. La primera fue en Sedavid, la segona en Torrent i la tercera en Bèlgida. Molt bé. I per edats de qui tenia 18 anys i qui no, anarem manant. Molt bé. O sigui que, bueno, això ja el teniu, que és imprescindible per al control de la pólvora segons la directiva europea. I ara sí que sí, arriba, no?, el moment de que bueno, pues, aplegue este dissabte. A quina hora comenceu, no?, per a la gent que no sàpiga, què se fa, no?, en este dia de l'entrada de la flor? Pues hem quedat el dissabte a les 8 en la torre per anar a la caseta. Uh-huh. Ahir esmorzarem, dinarem, després anirem a tallar la branca d'Admeler i després a fer la festa. És un dia molt divertit, Edu, perquè, bueno, els xics de la confraria ja tenen vist, no? Ja han pegat una volteta, sí. No? Ahir tinguerem reunió amb la Junta i mos diguerem que anaven a anar a buscar una rama aixina decent. Molt bé. Per el dissabte tallar-la i anar a l'ermita a guardar-la i... Que damunt cau dissabte, cau de categoria, no? Perquè molta gent, pues, de vegades, si teniu exàmens, però sou gent jove, o potser esteu treballant, o gent que altres compromisos, com en guany cau dissabte, no? És un dia que... Sí, no, normalment la festa esta és, pues, de reunió de tots els que han sigut clavaris. Clar. Entonces, en guany que cau damunt dissabte, no, anirà molta més anirà gent, molta no? Més sí. Gent. Dels amics de l'1 de febrer, gent que ha sigut clavari en altres èpoques de l'any, o sigui, bueno, de l'any, no? De la vida, no? De tota aquesta història i que arribarà. I és un dia també de festa, perquè què se fa en l'esmorzar, no? Conta'ns ahir, perquè ahir se tira aigua, se tiren coets, no? Com és sí, això? Sí, és un poc, esmorzem tots, és que qualsevol persona que ha sigut clavari pot anar, mm-hmm. en tota la història, o familiars i tot, i ahir pues, estàs tots un poquet de...
d'ambient. Leche Manol, sí. Ambient. I pues, coets, coets i coets. Coets per damunt de la taula, per baix. Per baix. Per tot, no? Sí. A partir de quina hora, Edu, quedareu ja de vesprada, no? Els actes serios. Pues, hem quedat a les 7 per anar carregant els caixons de la corda i dur-los a la gàbia. Uh-huh. I a les 8, crec que és, comença els actes així, l'oració en l'ermita. Molt bé, a partir de les 8 i mitja, aneu a l'ermita, no? I nos retorn fa una xicoteta oració, perquè l'hora oficial de començar és... A les 9 es comença ja la passeja per fer l'ofrena de la primera rama florida a la Verge. I tant que sí, una tradició d'Arnau, veritat, que bueno, pues, diuen, no?, que és la més antiga de Torrent, perquè és, no?, d'estos orígens pagans, d'oferir aquesta branca en flor, que després se va, bueno, pues, evidentment, oferir a l'advocació de la Mare del Rosari, i és això el que feu, no?, la transporteu, feu el trasllat des de l'ermita fins a l'Assumpció. No? I què se fa després en l'Assumpció? En l'Assumpció beneixen la rama i després, pues, tots els que solen anar, totes les persones del poble que van, uh-huh, solen agarrar un trosset de la branca d'armeler, uh-huh, i se la guarden a sa casa. És molt bonic, no?, perquè la gent se la guarda d'any en any o hasta, sí, que se fica un poc en mústia, no?, però és un moment també com de protegir, no?, i de venir, sí, la casa també. I conta'ns, Edu, ahí és un moment també bonic perquè canteu els goxos, no?, a la Mare de Déu. Sí, al final això ho hem fet en Aurores i Rosaris, que, uh-huh, és un acte bonic perquè està tot el poble, tant gent major com els clavaris que són joves, junts per la Verge. Clar que sí. I és això. Pues, que se continua la tradició, veritat, sí, que és important. No sé si, Edu, en la teva família, el teu pare, germans, has tingut gent o, sí, cosins que hagin sigut clavaris? Sí, mon pare fa un clavari i a mi me toca ara i soc una altra vegada. Vale, que bé. I tu, Arnau, has tingut... No, jo no, perquè tinc cosines. Jo, bueno, clavaries de la Puríssima, sí, però... De la Precre, en este cas... Del Rosari, de no. Molt bé. Bueno, l'important també, anem a recordar un poquet, no?, que una vegada que acaba el que és, bueno, pues, el cant dels goxos, comença la part més espectacular també, un poquet més salvatge, sempre en control i en coneixement, que és la gàbia, no? Conteu-me, Arnau i Edu, com el teniu preparat, on se va ubicar enguany, tot això. Pues el mateix recorregut per on passa la branca és des de l'Ajuntament fins a l'ermita en les gàbies. Molt bé, és a dir, enfront de l'Ajuntament, un poquet cap, sí, cap a la Monicajà, sí, cap a l'ermita, ahí teniu ja les gàbies. Quants clavaris participeu en guany? Pues, són 28, però crec que n'hi ha dos que no entren, uh-huh, i després, pues, la preparació de la corda, vull dir, sí, hem comprat 25 dotzenes per clavari. Bueno, està molt bé. Volem estar ahí 20-25 minuts cada de molt corda, bé, sí, sí, i fer la nit. Espectacular. I conteu-nos, Arnau, perquè la festa no acaba així, no? Molta gent, bueno, pues, pensa que l'entrada de la flor, evidentment, és un dia, ja després deixem el protagonisme a Sant Blai, però conteu-nos perquè la vostra clavaria encara continua. Sí, el dia següent de l'entrada tenim la Candelària, uh-huh, que és una oració que hem quedat a les 11 en l'Assumpció, i després ja en maig ja és la nostra festa i ja acabem el nostre any. Molt bé, parlarem quan arribi aquesta festa, perquè, Edu, conta'ns, feu, bueno, la matiné, les enramades... Sí, i aquest fin de setmana es comencem el dissabte per el matí en la matiné i per la vesprà. Per, uh-huh, la vesprà s'anem de sopar i per la nit ja és la matiné, que... O sea, l'enramada, perdona. Que aneu, pues, visitant a les xiques, anem, a les mares... Nòvies, mares, clavarieses... Amigues, no? Un poquet de dia de festa. I ja el diumenge, el primer diumenge de maig, Arnau, conta'ns. La nostra provesó, per així a dir, que és com finalitzem tot, és una provesó que anem en traje i entren els nous clavaris del 21, seran. Que ja serà clar, del 2021, com passa el temps de ràpid. És curiós, no?, perquè molta gent... Claro, la Mare de Déu del Rosari se celebra a octubre, nosaltres a Torrent la celebrem al maig, perquè, bueno, pues, tradicionalment se va fer aixina, no? I és una costum que s'ha mantingut, no?, que sempre en maig, el primer diumenge, i la veritat és que molt bonic, participa molta gent, no sé si heu m'imaginat que altres anys s'ha estat, no?, allí... Sí, l'any passat nosaltres fórem la primera vegada, uh-huh, perquè ens nomenaven clavaris el dia següent i ja anem, clar, a l'enrama, a la matiné no. Molt bé. I això és com la caseta al final, és un lloc de reunió de tots els que han sigut clavaris, uh-huh, i les clavarieses. I tant. Un dia molt, molt bonic també. Bueno, pues, xics, que vagi molt bé, com diuen sempre, en coneixement, passeu-lo molt bé, però bueno, com sempre, en tot el respecte a la pólvora, ahí estarem per a contar-lo, tenim així imatges de l'any passat, que ho varen passar de categoria, varen tindre pluja, bueno, la veritat és que l'any passat varen tindre un poquet de tot,
Este dissabte s'espera molta calor, no sé si heu vist ja la meteorologia. No, la veritat és que no l'hem vist. S'espera molta, molta calor, diuen que pugen les temperatures, 20 i pico graus, o sigui que... Sí, sí, sí. Tu sí que l'has mirat, no, Edu? Sí, això va estar molt bé. O sigui que anem a passar-lo quasi, quasi de primavera. Sí. Bueno, pues sí, que vagi molt bé, enhorabona i a disfrutar-lo. Gràcies. Bueno, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres, això sí, acabem ja el programa de la setmana, no se'n vagin, perquè vos deixem en l'agenda d'actes, ja ho saben, este cap de setmana tenim mogolló, així que apunten en paper i boli tot el que tenim per estos dies. I agafem paper i boli perquè arriba a Carregaeta l'agenda festiva d'este cap de setmana. Comencem dissabte 1 de febrer amb l'entrada de la flor a la ciutat i les presentacions el mateix dissabte 1 de febrer d'Àngel de l'Alcàsser al Teatre Llar Antoniana. D'altra banda, la Falla Santa Llúcia també presenta la seua fallera major i a la seua fallera major infantil presentació conjunta al Saló d'Actes de l'Ajuntament. Per últim, recordem que el diumenge 2 de febrer serà el torn de la Falla Saragossa Infantil al Teatre Llar Antonià. També recordem que dilluns serà Festa Gran a Torrent perquè celebrem la festivitat de Sant Blai com cada 3 de febrer i irem al carrer per a contar-lo. I fins ací el programa d'esta setmana. Ja ho saben, el tenim tot preparat per eixir al carrer i disfrutar d'este triduo fester a la nostra ciutat. Dissabte, el dia 1, tindrem l'entrada de la flor a les 9, un poquet abans, entrarem en directe per a viure esta festa centenària a la nostra ciutat. També recordem que el diumenge és el dia de la Candelària, Lope de Rueda celebra el dia de les Salles en tot el conjunt i desfilava en roba interior de valencià i valenciana. I per si fora poc, dilluns, tornarem a eixir al carrer per a celebrar Sant Blai en els nostres gallatos, en els samblaiets i en el rossejat. Tot això i molt més s'ho contarem ja en els directes i la setmana que ve.